verdad que es un partido a molta presión ya había, ¿no? Ya que los dos equipos ahora estaban empatados a la taula y el que guanyaba es el que quedaba por sobre de l'altre. Última jornada de Lliga y amb la permanencia en joc, ¿vale? El partido en sí creo que han sido superiores en líneas generales. Hem començat la segona part una miqueta potser nervioses i és quan elles han tingut més ocasions, però crec que elles bàsicament feien mal amb el passe a pivot i a la segona part també l'hem corregit. Crec que m'ha aguantat molt bé i amb el seu joc de 5 no han generat gaire, així que ara contents. Vale, ara mateix estàvem, el Premià i nosaltres, estàvem, diguéssim, marcant el límit del descens, vale? O sigui, estem en descens, som els primers dels últims, diguéssim, vale? Llavors en principi hauríem de descendir, però estem una mica a expenses de que a la segona divisió nacional en principi només baixa un equip català, vale? I això per compensació creiem que ens podem salvar. Hem d'esperar que sigui oficial, i no volem tampoc, però bueno, nosaltres hem fet la nostra feina avui, que era guanyar per estar en aquella posició, i ara tocarà esperar. La veritat que ha sigut una temporada estranya, com dius, molt complicada. Molt complicat de tenir una continuïtat a l'hora de treballar. Nosaltres vam arribar per als entrenaments, la tornada de sobte ens van tornar a fer competir, no estàvem preparades, hem tingut algunes baixes, bueno, no per Covid directament, però bueno, entre unes coses i altres. La veritat que ens han hagut d'ajudar les juvenils del club, que des d'aquí vull agrair-los la feina que han fet a cada entreno i a cada partit. I bueno, ja et dic, la temporada s'ha fet llarga, perquè a més hem estat en una situació complicada, però bueno, al final, si pateixes, pateixes, i al final aconsegueixes el que vols, doncs crec que té més, bueno, que agrada més. Per tant, és això, esperem que sigui així i a veure, s'acaba ja. Ara per fi ja s'ha acabat.